L'Ajuntament d'Alcanar tirarà endavant el Pla de Millora Urbana de Los Codonyes després que el passat 30 de novembre el ple municipal va aprovar el projecte que ara està a l'espera de ser aprovat definitivament a finals de gener per la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre. El pla que han elaborat els tècnics municipals afecta una zona de 24.000 metres quadrats de l'Eixample d'Alcanar, una zona de carrers discontinus amb diferents equipaments escolars i esportius com l'Escola Joan Baptista Serra, l'Institut Sol de Riu i el Pavelló Municipal. El Pla de Millora el que fa és delimitar aquest àmbit, que és discontinu, perquè els carrers no són conjunts, delimitar aquest àmbit per tal de delimitar aquesta zona per poder fer aquest pla de millora i posteriorment fer un projecte d'urbanització i urbanitzar aquests vials. La finalitat d'aquesta obra és desplegar noves infraestructures. El desenvolupament urbà vertebrarà una zona amb nombrosos equipaments públics i també ajudarà a la millora del trànsit rodat amb noves sortides ràpides cap a la ronda de circunvalació. Un projecte que, segons la regidora d'Urbanisme d'Alcanar, es farà de forma conjunta i tot d'una. A l'Ajuntament des de fa anys existien projectes dels carrers per separat i ara el que han fet, hem encarregat un reforç de tots aquests projectes i fer un projecte conjunt de manera que les obres se puguen licitar a la vegada, que sigui tot un paquet i que tots els carrers se puguen licitar d'una vegada també per facilitar els tràmits i per aconseguir preus més competitius perquè el volum d'obra serà més gran. Tot i que encara no se sap el cost del Pla de Millora Urbana de Los Codonyes, està previst que aquesta obra, llargament reivindicada pels veïns d'Alcanar, es pugui executar en un termini de 6 mesos.